Avui llegim i escrivim en línia, és a dir, connectats a milions de recursos que aprofitem per construir significats de manera diferent i més sofisticada, i també a milions de persones amb qui interactuem d'una manera participativa i compromesa. No hi ha molta diferència entre llegir un informe en paper o en una pantalla sense connexió, o fora de línia. Sí que n'hi ha, en canvi, si l'ordinador està connectat a la xarxa i en línia, perquè llavors accedim instantàniament a multitud de recursos que ens ajuden a entendre el text d'una altra manera, més ràpidament, amb més fonament. Aquest és un element fonamental de l'escriptura i lectura en línia, l'increment exponencial d'interlocutors i documents. Es compara Internet amb una biblioteca immensa, però encara és més gran i sobretot més diversa. Accedir a la xarxa s'assembla més a entrar en una cafeteria, on podem trobar a qualsevol persona i escoltar tot tipus de converses. Confidències d'amics, estudiants que memoritzen lliçons, empleats que esmorzen, que consultar en silenci arxius d'una biblioteca. Amb pocs diners, qualsevol pot obrir un compte de correu, crear un blog, postejar un comentari en un fòrum, obrir un perfil en una xarxa social o ampliar una entrada de la Viquipèdia. És com si el camp de joc de la comunicació s'hagués engrandit sense límits. Del nostre entorn immediat, barri, ciutat o país, hem passat al planeta complet. Un altre element diferenciador és l'absència de filtres i controls. L'edició en paper inclou filtres de qualitat i controls d'autoritat. En una biblioteca escolar no hi ha llibres mentiders i un diari imprès segueix un codi deontològic. A la xarxa, però, hi ha molta porqueria. Ningú no en verifica la certesa, fiabilitat, objectivitat, actualitat o honestedat dels milers de documents que es pugen cada dia. La llibertat d'expressió té això i ho hem de tenir present a l'hora de llegir en línia, perquè a l'inrevés d'allò que es diu molts cops, avui és més difícil saber destriar allò que és vàlid d'allò que no ho és. Un altre element distintiu és l'homogeneïtzació física i contextual. A la xarxa tots els escrits s'assemblen. No hi ha variacions en la grandària, format o textura de l'artefacte. A la pantalla, una enciclopèdia, un catàleg comercial o les obres completes de Ramon Llull són semblants. Són una imatge bidimensional de la mateixa mida, amb lletres, colors i icones, amb limitada variació en el disseny. També desapareixen els paràmetres contextuals del lloc i temps, el despatx de casa o la biblioteca pública on consultem l'enciclopèdia. A la xarxa, llegim aquests documents en qualsevol moment i des de qualsevol lloc. Un altre tret significatiu de llegir i escriure en línia és la preferència per l'escriptura. La parla pot ser més ràpida i satisfactòria per comunicar-se amb un interlocutor llunyà, però preferim l'escriptura en contextos on volem assegurar la precisió, la permanència de dades o la correcta gestió d'un volum important de contingut. El correu electrònic n'és un bon exemple. De vegades preferim enviar e-mails a cridar, deixar un missatge o xatejar, perquè és gairebé instantani. No interromp el destinatari, es pot copiar, reutilitzar i manipular fàcilment. Es pot enviar a diversos destinataris en diferents maneres, destinatari vist o ocult o com a còpia, i fins i tot afegir adjunts. El correu conserva atributs de l'escriptura analògica, permanència, planificació, menys implícits, desvinculació del context físic, més objectivitat, possibilitat de relectura i millora algunes limitacions, lentitud, cost econòmic i ecològic, poca interactivitat, etc. L'escriptura també s'ha diversificat. La xarxa ha creat formes gràfiques inimaginables fins ara. Primer es va dir que la xarxa havia difuminat la frontera entre l'escriptura formal i la parla espontània, però el que en realitat ha fet és trencar el monopoli que tenia fins ara l'escriptura normativa. Per això, escriure avui exigeix dominar una gamma més variada de varietats i registres. A la xarxa copiem i enganxem, o fem, relacionem elements separats. Les aportacions de cada individu es dilueixen en un magma global i conceptes com autoria, originalitat, creativitat o propietat intel·lectual adquireixen matisos i valors nous. En línia, la lectura i l'escriptura s'han tecnificat. Llegim i escrivim amb artefactes més sofisticats. Fem servir aquests recursos de manera combinada, immediata i oportuna, des de qualsevol pantalla per superar les dificultats imposades per la globalització, el plurilingüisme i l'abundància d'informació. És prodigiós. Aquests recursos exigeixen un usuari hàbil i experimentat, que sàpiga localitzar cada recurs, que conegui la seva interfície i les seves possibilitats, que sàpiga manipular els comandaments i les seves possibles aplicacions en cada context. I per últim, un altre element diferenciador és l'autoaprenentatge. Poques persones han après a llegir llibres sols, al marge de l'escola o d'un programa d'aprenentatge formal.
Mentre que molts adolescents aprenen avui a xatejar, a enviar SMS, a participar en fòrums o a actualitzar el seu perfil en una xarxa social de manera autònoma, amb l'ajuda dels col·legues a partir de la pràctica, l'assaig i l'error, en comunitats d'iguals que s'ajuden uns als altres i socialitzen els seus recursos. Això és possible perquè els artefactes digitals incorporen nombrosos recursos d'autoaprenentatge i de suport a l'usuari. En resum, llegir i escriure són tasques força diferents si es desenvolupen en línia. Els artefactes escrits es diversifiquen i sofistiquen a la xarxa. Seguim usant els mateixos verbs, llegir i escriure, però cada cop més ens referim a tasques diferents, més complexes i poderoses.